El Festival de Titelles del Moianès escalfa motor per la que serà, diuen, una edició de rècords. En el seu cinquè any, el certamen vol guanyar la batalla a la pandèmia i sumarà més escenaris que mai. En guanya 3, de manera que hi seran presents 9 dels 10 municipis de la comarca del Moianès. A més, s'han fixat com a objectiu arribar als 6.500 espectadors, la xifra més alta de la seva història. La suma d'escenaris ha fet que el festival, amb el pas dels anys, hagi acabat convertint-se en itinerant. Arrencarà dijous a Castellterçol i anirà fent una estada a cadascun dels municipis del Moianès, amb activitats diferents per a cada poble, fins a acabar l'Estany el 5 de setembre. Aquesta edició de 2021 comptarà amb un total de 26 activitats, 24 de les quals seran espectacles. S'hi podran veure diferents tècniques de manipulació, com ara la tija o el guant, i pensades per a diferents públics. Alhora hi haurà un taller d'introducció a la titella de fil i una exposició de titelles de la col·lecció de Herta Frankel. L'objectiu és donar també una visió pedagògica al certamen que vagi més enllà dels espectacles. Enguany, totes les companyies participants en el festival són catalanes, excepte una que ve de Madrid. En aquest sentit, segons avancen els organitzadors, la voluntat és que un cop passi la pandèmia s'ampliïn fronteres i començar a contractar també artistes de fora de l'Estat. L'objectiu és que el certamen es pugui convertir en un punt d'intercanvi d'experiències pels professionals. Tots els espectacles seran exclusius, a excepció d'un que es podrà veure en més d'un municipi. És el cas de Circumloqui, de la companyia Peus de Porc, que actuarà a Calders i a Moià.